Bon dia, benvinguts i benvingudes a aquest webinar sobre equipaments municipals des d'una perspectiva de gènere. Soc Sònia Ruiz, la directora de Serveis de Gènere i Polítiques de Temps de la Gerència Municipal. Moltes gràcies a tothom per ser avui aquí. Moltíssimes gràcies també a totes les ponents i a la Direcció de Comunicació de l'Ajuntament, la Direcció de Comunicació Interna de l'Ajuntament de Barcelona, que ens facilita la transmissió d'aquest webinar també per al YouTube intern de l'Ajuntament. Volem ser curoses amb el temps i per això, sense més, us explicarem el funcionament breument d'aquesta sessió. Si ho podem projectar a l'ordre del dia. El webinar s'inicia amb la gerent municipal que ens donarà tot seguit la benvinguda i que presentarà les autores de l'estudi la incorporació de la perspectiva de gènere en el disseny, la implantació i la gestió dels equipaments a la ciutat de Barcelona. Elles tenen 15 minuts per explicar-nos el més rellevant de l'estudi, que a partir de demà ja estarà penjat al Barcelona Rock, el podreu tenir totes allà a la vostra disposició. Després comptarem amb un torn obert d'intervencions d'uns 10 minuts. És el primer dels 3 espais de participació que tindrà tothom que estigui connectat des del Zoom. Seguidament, la Carme Toregano, que la tinc aquí, gerent de coordinació territorial i de proximitat, moderarà i introduirà una taula rodona de luxe amb 2 gerents d'equipaments que han estat analitzats en aquest estudi, la Susana Closa, gerent de l'IBE, i el Màxim López, de l'Institut Municipal de Mercats. I a més també volíem compartir amb vosaltres una bona pràctica que no apareix en l'estudi, però que volíem ajudar a difondre-la també, que és la bona feina del Centre Cívic Sagrada Família. A l'acabar comptarem de nou amb 15 minuts per intervencions i comentaris i després jo mateixa introduiré el procés de treball que estem definint per l'elaboració d'una mesura de govern sobre equipaments i gènere. És un procés obert a discussió i, per tant, aquí també volem que hi hagi un darrer espai d'intervencions, comentaris d'alguns minuts. Finalment, la sessió la tancarà Eva Alfama, que és assessora de feminismes de la Quarta Tinença. Us deixo, per tant, amb Sara Berbel, gerent municipal de l'Ajuntament de Barcelona. Hola, bon dia a totes i tots. Quina alegria veure-us, ni que sigui en pantalla, tantes persones i, a més, interessades en un tema que crec que és de present però també és de futur. De fet, aquest tema en el que anem a parlar dels equipaments municipals, intentarem posar-lo a debat, precisament ho volem fer des de la perspectiva de la innovació. És a dir, innovació en equipaments, el nou món, la nova societat en la que estem visquent, què ens demana també a nosaltres? Perquè els equipaments sempre els pensem com a coses estàtiques, són aquelles infraestructures que fan possibles que passin coses, que hi hagi serveis, que es reuneixin persones, que es duguin a terme situacions de la vida social. Però poques vegades pensem en ells com a elements d'innovació, excepte potser en els artístics. És veritat que ja es pot considerar equipaments culturals o artístics que ho pensen més. Però nosaltres, la resta d'equipaments, que el que fem és donar serveis, ho tenim poc incorporat o poques vegades. Mireu, nosaltres tenim prop de 900 equipaments municipals, que es diu aviat 900, i són la porta d'entrada. És a dir, nosaltres, igual que a les persones el cos és el que ens representa, doncs a les administracions els equipaments són les que els representen, són la seva manera de dir qui són, com són, a qui s'adrecen i si són acollidores o no ho són, si són hospitalàries o no ho són. És a dir, que en realitat estan mostrant els nostres valors envers la ciutadania. I això em sembla un tema important a tenir en compte. I com que són la porta d'entrada, ens pertanyen a tothom. Encara que siguin de l'administració, pertanyen a totes les persones que viuen en aquesta ciutat. I per això aquest tema és cabdal per la gerència municipal, precisament perquè no podem deixar ningú fora, no podem deixar ningú enrere. Això implica coses com, per exemple, aconseguir que els accessos
ho siguin per tothom. Que això no sempre vol dir fer el mateix per tothom. Aquest és un error que moltes vegades quan es parla de la igualtat o de les polítiques d'igualtat. Hi ha un dibuix que no sé si moltes coneixeu perquè sol sortir a les xarxes socials. És un dibuix en què 3 persones estan a sobre d'una tarima per intentar veure un partit, no sé si és de béisbol o alguna cosa així. La tarima és igual per les 3 persones, però una és molt baixeta, l'altra és mitjana i l'altra és molt alta. Com que la valla està així pel mig, la valla que et permet veure el partit, només l'alta veu el partit. És a dir, si posem la mateixa tarima per tothom, hi haurà dues, la que sigui més petita i la que sigui intermèdia, que no ho veurà. És a dir, que fer polítiques d'igualtat de gènere no vol dir fer el mateix per tothom, sinó que vol dir tenir en compte les diferències que arrosseguem les persones per història i per socialització diferencial i impactar-les en aquells espais on estiguem i en el disseny i en la forma de concebre-les. Així que, per exemple, l'accés és fonamental si no volem deixar ningú fora. Tipus d'accés que permetin que tothom entri, algo tan fàcil com això. Però també vull destacar aquí la clau que significa els districtes. Els districtes, que sou el cor del nostre ajuntament, realment sou els principals que podeu repensar aquests espais públics. I és veritat que és per la proximitat, però aquesta és l'argumentació fàcil, perquè sempre diem, vale, per la proximitat és cert, perquè qui està més proper és qui més coneix a la ciutadania, però no només, també per l'eficiència de la nostra administració. I crec que aquí tot el vostre saber, la vostra experiència i el talent que aporteu cadascun i cadascuna de les persones que esteu a districtes i en àmbits territorials ens servirà moltíssim per això que avui iniciem. Nosaltres intentarem també aprofitar l'experiència que hem tingut en el Covid, perquè si aquesta pandèmia ha estat terrible, doncs ens ha de servir com a mínim per aprofitar alguna de les coses que hem hagut de desenvolupar. I una d'elles ha estat un afrontament complex dels problemes complexos. Això ho dic perquè no és tan fàcil. Moltes vegades s'intenta o es demana un abordament simple a problemes complexos i llavors jo crec que no funciona. Nosaltres hem intentat això, abordar de manera complexa el que tenia multivariants. Com ho hem fet? Amb equips molt multidisciplinars, molt transversals, no lligats directament a jerarquies, sinó a talent i a expertise. I imagineu-vos, per muntar una xarxa de residències que donés suport a la Generalitat, doncs es van incorporar 50 persones, que això qualsevol diria, ostres, això no pot funcionar. I va funcionar molt i molt bé i gràcies a això al final la Generalitat es va poder posar les piles, canviar d'ubicació les residències i començar a treballar amb elles. O, per exemple, ja sabeu, vam aixecar en 4 dies 4 pavellons hospitalaris d'extensió hospitalària i ho vam fer igual, no va ser amb una ordre directa, senzilla i fàcil, sinó va ser amb la creació d'un equip molt expert, encara que no fos expert en això, però era expert en aquelles característiques i funcions que feien falta, perquè nosaltres no teníem experts ni en medicina ni en àmbits hospitalaris, i llavors ho vam afrontar i també es va aconseguir. I qui diu això diu els barris més afectats per la crisi, de quina manera ho vam afrontar? Igual, agafant a persones de districtes que eren molt expertes en barris i anant a veure com ajudaven a les famílies que no es podien desconfinar per la situació socioeconòmica. És a dir, hem tingut ja algunes actuacions i en el final de la primera pandèmia, jo dic així perquè no sabem el que ens depararà el futur, també vam crear tot un equip per treballar l'adaptació dels espais, dels equipaments, els ritmes, les formes de fer i aquesta també servirà, jo crec, per encabir aquest nou debat que ara farem, com us dic, de la innovació en equipaments des de la perspectiva de gènere, perquè avui el que volem és obrir un espai de debat, de reflexió amb totes les persones que sou responsables. I us preguntareu per què ara des d'una perspectiva de gènere. Per què s'està fent des de la Direcció de Transversalitat de Gènere de la Gerència Municipal? Doncs mireu, perquè tenim dades
objectives que ens diuen que els equipaments d'aquests 900 que té l'Ajuntament, els d'oci i de lleure, les dones els estan utilitzant fins a un 10% més que els homes. Això els d'oci i de lleure. Però si ens anem als equipaments de serveis socials i les biblioteques, les dones els utilitzen entre un 15 i un 20% més que els homes. És a dir, que hi ha clarament una afluència femenina superior a la masculina. I els casals de gent grans i els centres educatius entre un 25% i un 30% més que els homes. És a dir, volem o no, i per causes que ara evidentment jo no entraré, està clar que hi ha un ús diferencial de gènere i que, per tant, cal tenir-lo en compte quan nosaltres adaptem aquests equipaments. Per quins motius? Alguns tindran a veure segurament amb la major pobresa de les dones, menor sou i més precarietat, però altres jo crec que també tenen a veure amb el major valor comunitari, amb l'interès cultural que demostren les dones sovint i amb altres aspectes de la convivència que per elles són importants. És a dir, que no tot és per aspectes negatius, també és per aspectes positius. Així que el que us demanem avui és que, si us fa il·lusió, us incorporeu també a pensar i a reflexionar sobre això. I comencem d'una manera que pensem que és de luxe, que és presentant aquest estudi que es va iniciar tot just fa un any, que ha tingut una àmplia participació de 7 equipaments de la ciutat i que, com veieu, tenim aquí a les persones que l'han desenvolupat, que és d'una banda l'Anna Aparicio i d'una altra l'Alba Domínguez Ferrer i la Constantina Crisostomu, que són dues arquitectes membres de la cooperativa Estel. Com que elles ara us presentaran l'estudi, que ens fa molta il·lusió, perquè a més ens donarà molts elements per ja començar a pensar en aquesta innovació dels equipaments, dir-vos que segurament ja les coneixeu, però molt breument, l'Anna Aparicio és psicòloga urbana i actualment és tècnica en urbanisme i habitatge inclusiu a Barcelona Regional i imparteix l'assignatura de psicologia urbana a la UOC. I des de fa 20 anys, imagineu-vos, perquè ja de tot comença a haver passat molt temps, a mi em passa igual, ha realitzat nombrosos estudis i projectes sobre urbanisme, sobre habitatge de la vida quotidiana. Moltíssimes gràcies per estar aquí, Anna. És un plaer comptar amb tu. I tenim també a Alba Domínguez i Constantina Crisostomus, que, com us he dit, són dues arquitectes de la cooperativa Estel. L'equip de la cooperativa Estel estan treballant juntes des de 2014, o sigui que una certa història ja també es pot explicar. Proposen estratègies urbanes per millorar l'hàbitat de les persones, incorporen la cooperació ciutadana en aquests processos de reflexió, transformació i disseny de l'espai públic i cooperen amb la ciutadania i amb les administracions en la millora dels nostres municipis, que és just el que estan fent ara amb nosaltres, amb tota la seva experiència i jo crec que també creativitat en el disseny, la gestió i la planificació dels espais públics. Així que estem encantades d'escoltar-vos quan vulgueu la presentació d'aquest estudi. Primer de tot, agrair que ens deixeu presentar avui aquest estudi i aquesta presentació, com molt bé ha dit, no pot recollir tot l'estudi, així que us convidem a tots i a totes a llegir-ho. I, per altra banda, es dividirà en 3 apartats, un que té a veure amb la metodologia, un altre que té a veure en un exemple d'un equipament que hem analitzat i, per últim, les conclusions. Doncs, primer de tot ens agradaria explicar què és el que entenem per un equipament, que entenem que és més que un espai on oferir serveis públics, sinó que és un element de referència per la població d'una ciutat i que, per tant, ha de generar vida, equitat i facilitar, en definitiva, les tasques del dia a dia de les persones. Cal dir que les avaluacions d'aquests espais des d'una perspectiva de gènere no són molt comuns i que, per tant, aquest estudi recull com un marc teòric que avui no hi farem molt èmfasi a la presentació, però que ho podeu trobar en aquest estudi. I, per últim, també dir que hem hagut de crear com una nova metodologia per fer l'estudi i l'avaluació d'aquests equipaments. Quin és l'objectiu de l'estudi? Pretén ajudar a revertir aquesta bretxa de gènere que ens explicava la Sara i també a repensar els espais més inclusius. Què vol dir repensar aquests espais més inclusius? En definitiva, fa referència
a que no discrimini a ningú i també a que situïn la vida de les persones al centre. I per explicar-ho posaré un exemple. Si ara tingués avi, no? I l'hagués de, per exemple, acompanyar en el CAP i haguéssim de fer un recorregut molt llarg i quan arribessin en el CAP hagués d'anar al servei, si aquest servei d'aquest CAP està a la 7ª planta, a l'última planta no funciona l'ascensor, l'he d'acompanyar per les escales, això és un exemple de com aquest equipament no posarà la vida al centre de les persones i com tampoc tindrà present la meva tasca de cura enfront a aquest avi. I, per tant, aquest estudi recull les recomanacions per incorporar la perspectiva de gènere en equipaments ja existents, en equipaments de nova construcció, i també fem unes recomanacions molt específiques en quant a lavabos, vestidors i canviadors municipals. Per fer-ho, s'analitzen 7 tipologies, 7 tipus d'equipaments, que després la Constantina ens els explicarà millor. Per fer aquest estudi, primer de tot vam fer un cronograma, que no entrarem molt ara en detall, però bàsicament ens agradaria fer èmfasi en que ha sigut un treball, això que té molt a veure l'experiència i lo subjectiu i que la participació de les persones, que seria la línia aquesta vermella, i que ho hem anat incorporant a mesura que anàvem avançant en el document. Per fer l'anàlisi dels equipaments i dels espais dels equipaments, primer de tot ho hem dividit en uns criteris de qualitat d'avaluació, que en definim 3, els generals, transversals i exteriors. Els generals tindrien a veure aquells que tenen a veure amb tot l'equipament. Per exemple, vaig posar un exemple, si aquell equipament recull diversitat en les persones que hi treballen. Un criteri transversal es pot trobar a diversos espais. Per exemple, si hi ha una bona connectivitat entre aquests espais. L'exemple de l'avi seria una mala connectivitat, perquè m'entengueu. I per últim, uns criteris exteriors que podrien ser les voreres d'aquest equipament, si són fàcil accés o no. Per portar a terme aquests criteris, hem utilitzat diferents tècniques d'investigació. La primera és una tècnica general que ara explicarem, però després la B, la C i la D les hem aplicat a tots els 7 equipaments. La primera és que per definir aquests criteris el que vam fer va ser una sessió participativa amb diferents agents municipals que són representants dels propis equipaments que anàvem a analitzar. I per tant ens va ajudar molt a definir aquests criteris amb la seva visió. I per altra banda, nosaltres teníem un llistat d'equipaments però que ens van acabar de definir, ajudar a seleccionar quin era el millor equipament per fer aquest estudi. I aquesta, per exemple, el mapa de gent, sí que ho hem anat aplicant a tots els equipaments. I bàsicament el que hem fet és un llistat, per exemple, un plànol, podríem dir, de les persones que intervenen en aquell equipament, ja sigui el personal de neteja, el personal administratiu o inclús el veïnat de l'entorn si utilitza algun espai. Una altra tècnica que hem utilitzat és l'observació, és a dir, que nosaltres hem anat als equipaments a través d'una fitxa que també s'incorpora en l'estudi i que la podeu veure. Hem anat als espais i ens hem imaginat com si nosaltres l'estiguéssim utilitzant, però també hem observat les persones com l'utilitzaven i quines dinàmiques es feien en el propi equipament. I per últim, també vam fer converses i passejades, gràcies a aquell mapa d'agents. Un dia vam citar diferent gent i vam fer una anàlisi comú i compartit a través de diferents preguntes i de les fitxes també, i un recorregut pel propi equipament. I tot això ens ha permès fer unes recomanacions de transformació. Ara la Constantina ens explicarà l'anàlisi d'un exemple d'un equipament. Hola, bon dia. Llavors, quan vam començar a fer l'anàlisi dels equipaments municipals, teníem una llista molt llarga dels equipaments. La primera pregunta que ens havíem fet era, i ara com escollim quins equipaments anirem a estudiar? Així vam establir uns criteris de selecció dels equipaments, que eren 3. El disseny i multifuncionalitat, la identitat i el simbolisme de cada equipament i l'entorn, on està situat l'equipament. Així vam acabar de tenir 7 equipaments de 7 tipus diferents. El Centre Cívic Ateneu Fort Pienc,
al Mercat de la Concepció, al Centre de Serveis Socials Cotxeres de Sants i al PIAT, al Centre Esportiu Municipal Can Dragó, a l'Espai Familiar i Centre Obert Municipal Sant Martí, el Casal de Gent Gran del Baix Guinardó i l'Espai Jove en Garcilaso. En aquest moment ens agradaria agrair a totes aquestes persones que ens van ajudar i participar en aquest procés i que van aportar la seva experiència. Així que ara us explicaré una mica un exemple, que és el Centre Esportiu Municipal Can Dragó i com ho vam estudiar. Al principi vam fer una fitxa general on es pot trobar la descripció general de l'equipament i una explicació general del treball de camp, l'observació, la passejada, quantes persones. Després vam fer una ortofotografia que ens demostra el context urbà on es troba aquest equipament. Allà es pot veure les distàncies i els temps intercorregut a peu, les parades de transport públic i les entitats de l'entorn més pròxim. També vam fer la mapa d'agents, com us va explicar l'Alba, que recull els agents que participen en l'equipament, sigui indirectament, amb el funcionament i les dinàmiques de l'equipament, o els agents que generen certes sinergies amb l'equipament, i també els programes i les activitats que es fan a l'equipament. Com podeu veure, hi ha 3 nivells diferents de colors. El verd, de color salmó en el segon nivell, i després el cercle exterior de color salmó suau, que aquests són els programes. Després, durant l'observació, vam fer una fitxa de l'observació que es consisteix en 2 parts. En el primer hi ha un diagrama que recull la classificació dels criteris generals segons el grau de compliment, que això vol dir que al final es pot obtenir una radiografia general de l'equipament quant a temàtiques més generals i de gestió. Podeu veure que hi ha si compleix el criteri, si ho compleix a vegades o si no ho compleix. Després, a la segona part, tenim és la fitxa més específica per cada espai. Allà hi ha un recull de la valoració dels criteris transversals i exteriors segons l'espai que s'ha analitzat. Aquest diagrama té 2 tipus de lectura, la vertical, que al final, a la part inferior, hi ha les sumes de les valoracions per a cada espai observat, i també la horitzontal, en què a la dreta hi ha la valoració obtinguda per a cada criteri. Així, al final, es pot tenir una anàlisi segons l'espai o el criteri en funció de si obté uns resultats més bons o més dolents. Després vam visualitzar la nostra observació, l'altre pile que vam fer, i el primer diagrama que vam crear era de l'entorn urbà. Aquest diagrama dona una informació urbana de l'entorn més proper a l'equipament i què passa en el perímetre de l'equipament. Si, per exemple, el perímetre és opac, quines façanes tenen visibilitat discontínua, quines tenen visibilitat contínua, els accessos, etc. També vam crear un diagrama de funcionalitat. Això què vol dir? Vam visualitzar la distribució de l'equipament i els espais que té segons les plantes. Això ens va ajudar per entendre la dinàmica de l'equipament. La lectura d'aquest diagrama s'acompanya de 2 altres esquemes. El primer, que és el diagrama de percepció tècnica de l'espai, que són les observacions nostres respecte als espais d'equitat i als espais d'equitat feble, i també el diagrama d'experiències recollides a la passejada. Aquest diagrama estava més enfocat en els graus d'interacció, de socialització entre les persones usuàries de l'equipament. I per últim tenim el diagrama de l'anàlisi de compliment dels criteris, que és el de resum. Aquí es poden detectar quins criteris de qualitat són més forts i quins són més febles i on hi ha problemes i on té més bona qualitat d'espai.
I per últim tenim les conclusions i recomanacions del disseny, gestió, programació des de la perspectiva de gènere i també les fortaleses i les recomanacions de transformació per cada espai. Aquest procés ho vam fer per cada equipament municipal que vam estudiar. Ara continuo jo amb les conclusions. Doncs així del treball de camp i de l'anàlisi d'aquests criteris que dèiem, el que fem són unes recomanacions, fruit d'aquest treball. Cal dir que cada equipament té unes característiques molt concretes i que això no és com un llibre d'instruccions, sinó que cada equipament serà millor aplicar unes recomanacions i en un altre equipament seran unes altres i que depèn això de les característiques de cada equipament. I per llegir aquestes recomanacions de transformació les hem classificat en diverses lectures, també. La primera és les recomanacions de present i recomanacions de futur. Les recomanacions de present són intervencions més immediates, de baix cost, que es poden fer en equipaments existents i de manera fàcil. I les recomanacions de futur són aquelles intervencions d'execució, més complicada i que requereixen més pressupost. Alhora també aquestes recomanacions, com deia una mica al principi, les hem dividit en 3 grups. Les recomanacions de disseny i implantació dels equipaments, de gestió dels equipaments i recomanacions més concretes, que són les dels lavabos. La gestió és el funcionament i, per últim, la de disseny i implantació té a veure amb l'entorn, els espais intermedis, que després explicaré què són, l'organització interior i el confort de l'equipament. I, per últim, també té una altra lectura, aquestes recomanacions, que és en el procés de disseny. Com molt bé sabreu, per implantar un equipament o quan neix un equipament, el procés és molt llarg. Des que es preveu la necessitat, des del planejament, a 10 anys vista, hi ha hagut un boom de naixements i d'aquí 5 anys o 10 anys necessitarem una escola. A on es fa? Doncs el planejament és el que diu a on. Fins a la urbanització, que és la construcció, a l'arquitecte o l'enginyer que dissenya l'edifici, fins, per últim, quan s'engega i té a veure amb la gestió. I aquestes recomanacions també poden tenir aquesta lectura. Ara no dona temps d'explicar totes les recomanacions que contenen el document i el que farem és explicar uns exemples de cada tipologia que vèiem. El que té a veure amb disseny i implantació, per exemple, l'entorn. Les que apareixen aquí també val a dir que no és que siguin més importants, simplement que ens han semblat més interessants o més fàcils d'explicar. El que té a veure amb l'entorn, doncs, per exemple, una bona connectivitat, que sigui fàcil, fluida, per exemple, que no tingui barreres, que no hi hagi una gran infraestructura que dificulti el pas, que els equipaments, en aquell diagrama que vèiem de la Constantina, estiguin a l'abast de totes les persones, 10 minuts caminant, i també dir que situar un equipament en un lloc és una oportunitat de millora molt important per tot l'entorn. Un altre, també d'exemple, és la diversitat. Diferents usos, per exemple, a les plantes baixes, que això genera diferents dinàmiques i també se'n nodreix l'equipament. Per exemple, aquestes dues, perquè veiem una referència, clar, és molt difícil, quan un equipament està situat, canviar els usos de les plantes baixes del voltant. Per tant, aquesta seria una recomanació, a futur, no és una recomanació immediata. Però, per exemple, una altra sí que podria ser immediata, és que sí que hem detectat que estaria bé que, com a element de referència, que és un equipament, tu anessis pel carrer i identifiquessis aquell equipament. Ja sigui perquè té un mobiliari urbà específic, perquè hi ha un símbol a la vorera, etc. Que sigui fàcil reconeixement i així les persones identifiquen que allò és un equipament i poden accedir-hi. Un altre, aquests espais intermedis. Què són? Són els espais que queden entre l'espai públic i el privat, perquè ens entenguem, és l'accés d'un edifici, o sigui, és com la vorera del davant i tota la vorera que l'envolta, però també per on accedeixes i dintre. És important, doncs, que tinguin unes bones obertures i que tinguin connectivitat, és a dir, que els equipaments no es tanquin en ells mateixos i que no hi hagi un mur que no puguis passar, sinó que hi hagi portes, finestres, que tu puguis veure les activitats que es fan a dintre, que et convidin a entrar, etc. I que alhora també milloren la seguretat de les persones que passegen pel carrer, perquè hi haurà més control informal i més gent que els estarà mirant. Un exemple d'organització interior podríem dir, per exemple, flexibilitat, que el que sí que hem detectat és que
els equipaments canvien les necessitats que tenen en funció de les seves característiques i llavors permetre aquesta flexibilitat. No sé, per exemple, aquí veiem un exemple d'un espai que pot ser 2 sales o una sala. I també alhora que no hi hagin jerarquies en els espais. I ara això, si de cas, us quedeu amb el nom i després ho recordaré què vol dir això. I per últim, equipament i confort, que seria la senyalètica, diguem. Quan tu entres en un equipament, sigui la persona que sigui, ha de ser fàcil saber on vols anar i on està l'espai que tu vols trobar. Llavors, per exemple, moltes senyalètiques tenen a veure amb la persona adulta, però de vegades deixem de banda els infants, que poder no llegeixen a la mateixa altura, o persones que són cegues, o diversitat cultural, si aquell equipament podria estar en diferents idiomes, per exemple, la senyalètica, etc. També com a confort ens ha semblat interessant distingir uns espais específics, que seria un espai, per exemple, per guardar vehicles, patinets, cotxets, bicicletes, un altre espai d'emmagatzematge, que pot ser per les persones treballadores o per les persones usuàries, que tingui un equipament sanitari i que aquest sigui inclusiu, i un espai d'alletament. Sí que, per exemple, no sé si hi ha gent d'equipaments pensar, ostres, jo no puc posar un espai per guardar vehicles, és el que dèiem. Vull dir, n'hi haurà que poder seran més senzilles i n'hi haurà que seran més dificultoses, depèn de les característiques de cada equipament. I aquí em volia fer èmfasi en la jerarquia dels espais i en el que ens hem trobat en aquest estudi. És que els espais de neteja acaben sent com espais residuals que ja sigui des de la propi planificació del projecte, vull dir, i ho dic com a arquitecte, per exemple, que no hi pensem en el disseny del propi espai o perquè acaba sent l'últim espai residual. I m'agradaria posar això com a exemple perquè això no és que compleixi la jerarquia d'espais. Per exemple, aquí veiem un exemple on la persona que s'havia de canviar aquí dintre no ho podia fer dreta perquè és una sota d'escala i havia de tenir el cap abaixat. O un altre exemple que vols guardar la teva bossa i no pots perquè no pots fer-ho de manera segura perquè no pots tancar la porta i estàs fent la teva tasca sense estar segur si m'estaran prenent el mòbil o no. I són exemples que hauríem de tenir en compte. Llavors, hem vist com d'implantació i disseny i ara ens quedaria la gestió també. Aquí també poso uns exemples igual. Creiem interessant que hi hagi una apropiació de les persones en aquell equipament, perquè en realitat el que passa és que s'identifiquen amb aquell espai i genera que el cuidin més, aquell espai. Per exemple, poden ser, aquí ho veiem, exposicions o aquí crec que era un espai de digues la teva i explicaven diferents històries. També és interessant que hi hagi o és necessari que s'adopti un protocol o un circuit per abordatges de violències masclistes. També és molt important que hi hagi formació de gènere i interseccionalitat, ja sigui que el propi equipament la dona o que el propi equipament l'ha donat per els i les treballadores. I per últim, la comunicació, el material de difusió, els cartells, la web, que estigui en llenguatge inclusiu. En aquest sentit, hi ha una guia d'ús no sexista de l'Ajuntament de Barcelona. I per últim, i aquestes recomanacions molt concretes, i també ho passaré una mica per sobre, fan referència als lavabos, vestidors i canviadors. I ara només explicarem el que són els lavabos. Tenim una concepció dels banys segregats per la identitat i expressió de gènere. Homes, dones, no? En canvi, quan anem a un tren o a un avió, no són així, i a altres llocs, si ara comencem a pensar, ara que us estic dient això, si comencem a pensar en altres llocs, no és així i no passa res, tampoc. I aquesta separació pot generar certes situacions incòmodes. I ara explico exemples. Per exemple, jo tinc una criatura, poso l'exemple, no la tinc, però tinc una criatura de 8 anys i no vull que vagi sola al bany, però és un nen. Llavors, no sé molt bé què fer, si me l'emporto amb mi o va sol, generen aquest tipus de situacions. O un altre, quan he posat l'exemple del meu avi i que necessita que jo l'acompanyi, què faig? El porto al meu
o l'acompanyo en el d'homes quan jo no em sento identificada com a home. O simplement perquè les persones no s'identifiquen de manera plena amb un d'aquests dos gèneres, amb altres o el que sigui. És a dir, que és un espai quotidià del nostre dia a dia i que té unes implicacions socials molt grans. I el que plantegem és fer lavabos neutres. I uns lavabos que siguin segurs, que siguin individuals. En el document podeu estar més detallat. Ara no podem explicar més, però vull dir que és aconseguir fer un espai segur i confortable per a totes les persones. I això, vull dir, l'objectiu és obtenir espais que no discriminin per motius d'identitat o expressió de gènere, que s'adaptin a les diferents necessitats, capacitats funcionals i edats i millorar la qualitat de vida de moltes persones. I, en definitiva, és fer una ciutat més cuidadora. Si es concep la ciutat com un espai que facilita i acompanya la realització de les tasques de la vida quotidiana i per totes les persones, anar al lavabo, beure aigua, alletar un nadó, canviar un nadó, haurien de ser unes necessitats bàsiques que la ciutat hauria de complir, independentment de la seva identitat o expressió de gènere, del procés de vida en què es trobi, si és un infant o un avi, i dels seus recursos econòmics. Llavors, els equipaments municipals creiem que haurien de donar resposta a aquesta necessitat. I, en realitat, ara mateix, a la ciutat de Barcelona i a moltes ciutats, aquesta feina de sosteniment d'aquestes tasques actualment l'assumeixen els restaurants, els hotels, els bars, etc. I està privatitzada i, per exemple, la gent amb pocs recursos no té tan fàcil accés. Com podríem canviar aquesta situació? Doncs, per exemple, obrint més els equipaments, i clar, molts són empreses concessionàries, per tant, una inversió econòmica per arribar a acords amb aquestes empreses, i una altra és visibilitzar la xarxa existent que ja hi ha de lavabos. En comptes de posar lavabos a l'espai públic, doncs utilitzar aquella infraestructura que ja és existent. I amb això acabo. En definitiva, fer uns equipaments, com dèiem, més inclusius, posar la vida al centre, al final és fer una ciutat, és fer Barcelona que sigui més cuidadora i pensada per les persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alba, Constantina i Anna. Trobem a faltar en la vida virtual els aplaudiments, però ha estat interessantíssim i com anem una mica malament de temps, si us sembla bé, guardeu-vos, sisplau, tots els comentaris i preguntes de l'estudi que els ajuntarem amb el moment de participació després de la taula rodona. Així que ràpidament li passo la paraula a la Carme Torégano perquè pugui fer la presentació i la moderació d'aquesta taula. Gràcies. Bon dia i moltes gràcies, Sònia, per haver comptat amb mi per estar en aquesta taula rodona en un moment tan oportú. Amb una pregunta clau, els equipaments municipals en el punt de mira, com incorporem la perspectiva de gènere, i acompanyades per l'Alba Cucurull, tècnica del Centre Cívic de la Sagrada Família, Susana Closa, de la gerència de l'Institut Municipal de Barcelona Esports, i Òscar Martín, de l'Institut Municipal de Mercats. Què dir en un primer moment? Per què és oportuna aquesta reflexió conjunta? Perquè després de la crisi del Covid ens demana 3 aspectes claus en els serveis que oferim. Les noves mirades dels serveis municipals. Quan dic nova mirada, dic la necessitat d'escolta, de mirada, de percepció, molt important, en com redefinim. Oportú el moment perquè ens obliga a tenir respostes a aquestes noves necessitats que, més enllà de prescrites, són detectades. I, en tercer lloc, perquè hem d'adequar els programes a les necessitats. O sigui, tenim aquests 3 temes claus que l'estudi, la incorporació de la perspectiva de gènere en el disseny, implementació i gestió dels equipaments municipals ens pot permetre aprofundir la mirada, anar definint respostes i planificar noves adequacions de resposta. Per què m'ha agradat l'estudi? Perquè parteix d'una investigació qualitativa.
O sigui, és un moment de dades. Les dades són claus en la nostra presa de decisions, però un estudi que es basa també en un aspecte qualitatiu, que posa l'èmfasi en l'experiència. Fixeu-vos que canviem els paràmetres habituals de l'estudi, i això és molt important en una redefinició després d'una crisi. Posa l'èmfasi en l'experiència, en el fet local, i aquí anem a un pas que estem treballant en aquest mandat molt important des de la gerència municipal i tot l'equip, que és posar en valor el fet local, i aquest estudi fa un vector important en el fet local, tan transcendent, i encara més en la vida quotidiana. En la vida quotidiana de la persona a la que estem donant resposta des de molts dels nostres equipaments. Per tant, comprenem els processos socials i les seves derivades urbanes amb uns paràmetres molt innovadors. Això m'ha agradat molt. Després introdueix un criteri de selecció dels equipaments basats en 3 aspectes que tampoc habitualment utilitzem, que és la multifuncionalitat, més interessant el simbolisme, jo crec que en aquest moment de canvis de paradigma el simbolisme que tenim quan impactem és clau, i l'entorn. Per tant, estem treballant amb uns programes habituals més monotemàtics, som molts monofunció, o per edats únicament, o per altres paràmetres, o serveis determinats, per passar visions més permeables. Jo crec que és molt important i, per tant, l'estudi acaba amb recomanacions des de la perspectiva de gènere que han de sumar. A què han de sumar? Han de sumar l'esforç que està fent ara també l'oficina d'equipaments, liderada per la gerent de Sants, Sònia Frias, que intenta articular no només la reapertura dels equipaments, sinó aquests aspectes que avui en part aprofundim en una part molt important. Per tant, ahir quan parlàvem amb la gerent municipal i Sònia de com fem que aquestes línies de treball tan interessants de l'estudi que avui estem presentant puguin tenir una part clau en la redefinició dels equipaments de la ciutat. Només dir que una cosa clau que em sembla d'aquest procés i del debat que ara farem és que posa també el valor de l'equipament en la creació de la identitat del barri. És a dir, com un element clau, l'activitat municipal a partir de l'equipament. Jo crec que, en fi, amb aquesta prèvia podem començar un interessant debat de la taula rodona i, si li sembla a l'Alba Cucurull, comença amb la seva presentació basada en l'experiència del Centre Cívic Sagrada Família. Bé, primer felicitar-vos per aquest estudi, per tota la feina que esteu fent, també des de transversalitat. Jo em presento, em dic Alba Cucurull, soc educadora social, també soc agent d'igualtat i porto temes de comunicació en el Centre Cívic Sagrada Família. Dir-vos que he vingut aquí a posar el granet de sorra, a explicar una mica el que estem fent en el projecte d'especialització de gènere. El Centre Cívic és un equipament cultural i de proximitat del districte de l'Eixample i també de la xarxa de districtes de l'Institut de la xarxa de centres cívics de l'Institut de Cultura de Barcelona i té una especialització temàtica que gira entorn del gènere i l'interculturalitat. Des del 1997, que és l'any que es va inaugurar, ja estàvem treballant aquestes 2 temàtiques. Ho fèiem a través del que aleshores anomenàvem el cicle Fem en femení, fèiem servir aquest tip per marcar aquelles activitats que fèiem entorn a aquestes temàtiques i també treballàvem les diades assenyalades com el 8 de març i el 25 de novembre. Després de tots aquells anys d'estar treballant d'aquesta manera, vam decidir que havíem arribat a un punt d'inflexió on calia parar una mica a pensar cap on volíem continuar treballant tot aquest tema de la promoció d'igualtat de gènere i d'aquesta reflexió que vam fer conjuntament amb el districte de l'Eixample en va sortir la necessitat d'incorporar aquesta transversalitat de la perspectiva de gènere, el que s'anomena l'enfocament integral de gènere.
El nostre objectiu en aquell moment, l'objectiu que vam elaborar, va ser això, esdevenir un centre especialitzat i de referència en temes de gènere, perquè s'anés transformant en un veritable laboratori d'experimentació i un nucli aglutinador de les veus més innovadores en aquest àmbit. En aquest sentit, vam concretar 2 línies de treball que havien de ser complementàries i alhora també estar vinculades. Una era cap a la ciutadania, revisant una mica tota la programació que estàvem fent entorn al gènere, innovar en aquesta oferta cultural. Com a centre cívic sentíem que havíem de contribuir a desenvolupar el debat i la reflexió conjunta sobre aquests temes i també ser un altaveu d'aquestes noves iniciatives. I per l'altre costat, aquesta dirigida a l'equip, en aquest cas a fomentar una mirada de gènere i unes pràctiques de promoció de la igualtat, en el que fa referència en el dia a dia de l'equip, en el seu àmbit d'actuació. Per tant, a partir de l'any 2013 vam començar una formació i un assessorament amb el Mena Cooperativa i a partir de la idea de si volíem ser un centre especialitzat, havíem de partir de nosaltres mateixes i els nostres propis estereotips i prejudicis. Així que aquesta formació es va enfocar d'una manera molt pràctica. Vam identificar que hi havia certs temes dels quals necessitàvem l'acompanyament d'altres entitats que eren expertes en el tema, com per exemple en el cas del casal infantil, doncs vam estar treballant en coeducació i a partir d'aquí vam elaborar una guia. Després, sobretot en temes de comunicació també, sí, la segona diapositiva, gràcies. En temes de comunicació també vam estar treballant conjuntament amb l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya i amb Pandora Mirabilia. I també vam crear un blog en el qual podeu veure totes les guies que hem elaborat fins ara. I ara, a dia d'avui, ens va semblar que era interessant compartir tota la feina que estàvem fent, compartir-la i difondre-la perquè fos útil per a altres centres cívics i equipaments de proximitat. En aquest sentit, vam fer aquesta guia per fixar unes pautes concretes d'actuació que poguessin estar disponibles més enllà dels canvis que hi poguessin haver en el centre cívic. Ja us faré arribar la guia, la podeu veure en el bloc de gènere, la podeu descarregar. Gràcies. Enviem la presentació completa i també en el torn de paraules potser resulta més fàcil la comunicació. Té la paraula Susana Closa, gerent de l'IBE. Susana. Bon dia. Bé, en tot cas, primer de tots, com sempre, agrair per poder participar en aquests espais de debat i d'intercanvi, però sobretot perquè jo no deixo de ser la portaveu d'un equip que ha treballat i que ha format part d'aquest estudi. Per tant, segurament intentarem allò amb 2 pinzellades poder-vos dir el que des d'un àmbit, d'una experiència que és esportiva, però que a mi la pregunta se'm va fer en termes genèrics, amb la qual cosa vaig pensar, tot i que sigui genèrics, anem a explicar alguna cosa del món de l'esport i així segurament que tothom podrà entendre el què i el com. Quan parlem de l'esport, o en tot cas dels dissenys dels equipaments, entenem sempre que no són neutres, i menys en un equipament esportiu. El disseny dels equipaments a la ciutat ha reflectit dinàmiques tant socials com de prioritats o de visibilitat de certs elements uns sobre els altres. Per tant, en el camp de l'esport, la seva càrrega històrica és element que s'ha vist reflectida amb la construcció d'un exemple, que no vull carregar-me res perquè crec que són importants, com els camps de futbol, que responien precisament a donar una prioritat al gènere masculí i que beneficiava majoritàriament a uns joves homes. Aquesta és la gran diferència. Ara bé,
També és veritat que amb la democratització de la pràctica esportiva hi ha un aspecte important i que potser la gerenta no ho ha explicat, però sí que amb els centres esportius municipals el 51% dels abonats són dones. Tot i que portem una càrrega molt diferenciada del que és la pràctica esportiva entre gèneres, el que sí que està clar que aquest és un avanç sobre el que representa per ambdós gèneres o amb els ciutadans. Però els equipaments en cap moment van estar pensats per acollir aquesta diferència, sinó en tot cas va ser un aspecte més sobrevingut de anem a intentar accedir a la pràctica que no pas adaptar aquells equipaments a les necessitats o a la visió de gènere. Per tant, el que sí que està clar és que no es tracta només de que homes i dones rebin el mateix tractament, sinó que es poden beneficiar o sinó que ens tindríem que preocupar més que com es poden beneficiar de forma equivalent de les actuacions amb la que l'administració genera. Per mi és important no definir tant l'actuació en funció del què es fa. Fem un camp de futbol, fem una piscina, sinó, és igual, un centre cívic, i no em vull ficar amb camises d'11 vares, que dic jo, sinó fer-ho pensant en quin és el benefici que el ciutadà obté. I aquest és el gran què, i per tant al final acabo, i ja veureu que la meva conversa acabarà portant que el tret diferencial de com dissenyar un equipament està en posar, sobretot, atendre a qui va dirigit i posar com a element clau el titular de les persones en el centre del disseny. Si som capaços de que el centre del disseny de qualsevol equipament sigui pensat en qui l'haurà d'utilitzar, per què el fem, a quines necessitats volem cobrir, de quins són els comportaments i que disposem en aquests moments de molta informació, aspectes que abans no disposàvem, que potser anàvem més amb tanteig, però que avui, i amb capacitat d'adaptabilitat, com són, és igual, les nostres propis anàlisis de dades, de demandes, de projectes d'activitats. Clar, serem capaços de primer pensar en com dissenyar un equipament o pensar en el disseny de l'equipament pensant en un instrument que tenim i que possiblement tothom utilitza, que és el famós programa funcional o pla funcional, que el que ens dona és ser capaços de determinar quins són aquestes interrelacions, aquestes circulacions, aquest contingut, que és el que li dona el sí de no la pedra, sinó de la potència d'un equipament. Clar, tenim moltes vivències, tenim molt coneixement, tenim fins i tot un comportament detectat, una quotidianitat que jo crec que no la podem obviar i que, per tant, a l'hora d'aprendre o de dissenyar tots els equipaments, hauríem de buscar aquesta mirada polièdrica de diferents tècnics, de diferents espais o de diferents comunitats, és igual, siguin de sexe, siguin d'edats, siguin d'ètnies, siguin de les relacions que s'estableixin per poder configurar des del seu origen què és el que volem d'aquell espai. Ara bé, què és el que ens passa? Dos diferències clares. Uns equipaments existents i uns altres de nova creació. Aquells de nova creació, és evident que si agafem els criteris que l'estudi ens ha posat a l'abast, doncs, ho sento, és que ja els tindríem que tindre interioritzats. Ja haurien d'estar o formar part de nosaltres. No podem discutir que les voreres no són un espai ampli d'un accés d'un equipament que té concurrència. No podem pensar que els espais no siguin transparents. No podem pensar que els espais de la neteja, com es deia aquí, ni es tinguin en compte perquè ningú hi pensa, perquè ho sento molt, i ara et faré una crítica que no és així, però a vegades el propi equip tècnic que redacta el projecte no pensa perquè allò no entra dins els esquemes propis o del pla corresponent. O sigui, hi ha tot un seguit d'aspectes que estan clars com són els criteris que determinen que integradíssims. Però crec important diferenciar, en tot cas, aquesta visió de persona i de programa, que ens donarà el tret més diferencial. I en el cas dels existents és on realment tenim més dificultats, perquè aquí sí,
que l'adaptabilitat i la reforma el que ens porta és a redissenyar, no dissenyar, sinó a redissenyar el que tenim amb aquesta nova mirada, incorporant també el mateix, el coneixement de què és el que està passant i com poder-li fer més fàcil amb una visió i una perspectiva de gènere. Jo no vull dir res més perquè crec que ja estic. Gràcies. Moltes gràcies, Susana. I ara té la paraula Òscar Martín, de l'Institut Municipal de Mercats. Quan vulguis. Hola, bon dia. Primer de tot, excusar el Màxim, que es troba una mica malament i que m'ha demanat que acudeixi jo, entre altres coses, perquè l'any passat ja vam tenir una primera reunió amb la Sònia, precisament perquè ens estàvem plantejant fer un pla d'igualtat de l'Institut propi, de l'Institut Municipal de Mercats. I vaig ser assignat la persona referent d'Igualtat i Gènere a l'Institut de Mercats i per això també estic aquí. Llavors, volia dir primer també alguna de context molt breu. Una especificitat que tenen els mercats, diverses, però una d'elles és que són de gestió públic-privada, és a dir, són equipaments 100% municipals, des del punt de vista patrimonial, però dintre hi ha uns operadors que són privats. Per tant, moltes de les accions, polítiques, intervencions de tot tipus, física i de gestió, des de la creació de l'Institut de Mercats s'ha volgut fer d'una forma el més consensuada possible. Això inclou algunes febleses i fortaleses, també en els temes que parlem avui. Ja per definició, una altra especificitat és s'ha parlat de proximitat, de la distància que està dels habitants, els equipaments. Per definició, els mercats tenen l'avantatge que estan en el centre de cada barri. I entre el 65 i el 70% de la població té un mercat a 10 minuts i el converteix de forma natural en un lloc de convivència, d'intercanvi social, que, llegint l'estudi tan interessant que heu fet, doncs hi ha aquests factors que són molt difícils de quantificar, com diu la Carme, perquè són molt qualitatius, però que formen part de la vida dels mercats. Però a la vegada, com li passa a la Susana, tenim dos grans tipus de mercat, perquè en realitat cada mercat és diferent. Els que ja hem reformat i els que estem o en reforma o esperant reforma. Però dels reformats també és veritat que aquesta perspectiva de gènere no s'havia tingut en compte. És la realitat en els primers mercats. Un exemple és el que heu analitzat, de la concepció. Li falten coses. Té la gran sort que té molt espai, és molt generós el mercat, i la planta de vendes té un espai central que, en aquest cas, està ben gestionat per la dinamització de la gerent de l'associació de comerciants, cada mercat té una associació de comerciants, i el dinamitza moltíssim i cada setmana passen coses allà, per adults, per infants, en definitiva, està ben gestionat. Jo havia recollit tota una sèrie de coses que hi ha en l'estudi, fer unes petites pinzellades que creiem que podem aplicar a vegades més fàcilment perquè en els projectes dels mercats a reformar, perquè, per exemple, ara, espais polivalents, ja fa uns anys que els incloem sempre en tots els mercats que reformem. I el mercat de Sants té el seu espai polivalent, i el mercat de la Basseria de Gràcia, que està en projecte, tindrà un gran altell com a espai polivalent. Els Encants de les Glòries també té un espai molt ben equipat i molt generós. En definitiva, ja portem anys que allà on podem incloent coses que serveixin perquè hi hagi una millor, més integració entre el mercat i el barri i sobretot en les entitats
del barri transversalment, també les entitats feministes i d'altre tipus. Per tant, són espais oberts al barri i que hem participat en plans d'ocupacions de Barcelona Activa, específicament destinant dinamitzadors per fer aquesta tasca en els mercats i els barris. Molt interessant els lavabos, perquè és veritat, jo sempre he sigut un gran defensor que els lavabos haurien de ser neutres. I hi ha dos espais, un de lavabos neutres i un de cures, que també sigui neutre, evidentment, no que hi hagi el canviador només en el lavabo de les dones, no? Doncs no, això no ha de continuar sent així. És veritat que és difícil que els arquitectes pensin en algunes d'aquestes coses, com en l'espai de neteja, en alguns tenim espais adequats, en altres de cap manera. Tenim també un altre condicionant, hi ha mercats que no en donen opció de fer, perquè l'espai que tenen és petit. Hi ha mercats com el del Poble Nou que no tenen gaire espai per fer res, però, per exemple, la visibilitat. S'han fet actuacions de no grans remodelacions, però sí de millora, de visibilitat, acristalament de façanes, en mercats com el de les Corts, com el de la Mercè, allà al Rei Amat, o com el de Sant Martí, que han guanyat moltíssim. I des del carrer no es veu un mur, es veu l'activitat interior i al vespre es veu llum i vida, etc. I la senyalètica, les aules gastronòmiques, que ja tenim 4 o 5, que tenen multifuncions. I molt important el tema crec que no vam tenir temps amb la Sònia de començar a fer aquest pla d'igualtat i que, per tant, es va quedar pendent, donar-li continuïtat i que ens acompanyin en la seva redacció, però una de les coses que tenim molt clara és el tema de la comunicació. Incloure aquesta perspectiva de gènere molt clarament en totes les campanyes que fem, en totes les accions en xarxa, en les newsletters, etc. I acabo amb una cosa que té a veure amb el que he dit abans de la gestió público-privada. En la gestió de cada mes hi ha constituïda una comissió assessora de diferents presidents d'associacions de mercats que es reuneixen amb la gerència i amb un parell de persones de l'equip de direcció i fan un seguiment de la gestió. Ha sigut molt important les reunions d'aquesta comissió assessora durant aquesta crisi per fer coses conjuntament. Doncs bé, impulsar la paritat en aquesta comissió assessora, perquè pràcticament tots són homes, només hi ha una dona, i això diu molt que hi ha camí a fer també per visibilitzar aquesta nova ambició, no només internament des de l'Ajuntament, sinó, en aquest cas, a banda del públic, de cara als comerciants, els comerciants i les comerciants. Res més. Gràcies. Gràcies a Òscar, Susana i Alba. I ara, donat que el temps se'ns fa més curt del que desitjaríem, faríem totes les preguntes en un mateix torn, no només a la taula, sinó a tota la presentació. Llavors anem donant. Vol, Sònia, començar? Exacte. Us volíem presentar finalment el que estem treballant, els treballs per l'elaboració del que volem que sigui una mesura sobre govern, equipaments i gènere, que seria aquesta mesura de govern per incorporar la perspectiva de gènere tant en el disseny com en la gestió dels equipaments municipals. Com volem fer això? Doncs, com deia la gerent municipal, inspirades en molta innovació i a partir d'un procés on hi compteu totes. Un procés que sigui ampli, amb la participació de tots aquells sectors municipals que necessàriament heu d'estar implicades i coordinat des de la gerència municipal. Respecte als continguts que pensem que hauria de tenir aquesta mesura de govern, en un primer moment volem ampliar l'estudi, l'anàlisi dels equipaments municipals que hem estudiat fins ara. Ens han presentat les autores de l'estudi aquest
7 equipaments, 7 tipologies diferenciades, que volem també acabar de veure amb les tipologies que s'estan generant des de l'oficina que presentava la Carme, però veiem també que hi ha altres equipaments que han de ser estudiats i analitzats amb cura. Barcelona Serveis Municipals ha estat no participant directament, però sí molt interessades i hem pogut tenir diferents converses amb elles i nosaltres tenim claríssim que l'espai dels pàrquings municipals hauria de ser també un espai a analitzar. Directament no és un equipament, però sí que en tenim molt a dir des de BCM i des de l'Ajuntament i sabem que a Barcelona Serveis Municipals també estan interessades en poder analitzar fòrum, el Sant Jordi, espais que es dirigeixen des d'allà i que hi ha tota una oportunitat de treball aquí. A biblioteques, pensem també que és molt important aprofitar l'espai de reflexió, de generació, de desenvolupament del seu pla estratègic que estan treballant ara mateix. Allà hi ha tot un espai. Aprofitar segurament el nou model de residències per a la gent gran que s'està també pensant en aquests moments arrel de la crisi del Covid-19. I amb altres espais, aquí ens heu de dir vosaltres quins serien aquells equipaments on veieu que hi ha l'oportunitat de poder analitzar. Continuant amb el tema dels continguts i també seguint el que deia la gerent de l'IBE, l'elaboració, volem elaborar recomanacions per tipologies d'equipaments, ja acabarem de veure quines són aquestes tipologies, però sobretot en dos àmbits. D'una banda, les transformacions de present, les immediates, aquelles que amb petites reformes, senyalètica, qüestions de lavabos, ho podem fer a qualsevol equipament municipal i, d'altra banda, una reflexió, unes recomanacions, un treball més a llarg termini, sobretot de futur, pensant en la nova construcció i les rehabilitacions. Igualment, respecte a les recomanacions en aquests dos àmbits diferenciats que veiem de disseny, de l'entorn, dels espais intermedis i planta baixa, l'organització dels interiors i les qüestions d'equipament i confort que eren aquestes línies directrius que havien plantejat les autores. Aquí també veiem clarament que hem de coordinar-nos i que volem la implicació directa de BIMSA. També hem tingut l'ocasió de poder parlar amb diferents representants de BIMSA al llarg de l'estudi i veiem fonamental la seva participació. I, d'altra banda, tota la qüestió de la gestió. Volem posar l'accent en el treball, sobretot que es fa des de districtes, aquí. Des de la contractació pública hi ha tota una oportunitat de poder treballar els plecs tècnics i administratius al respecte, protocols per a espais, per generar espais lliures de violència i, com diem, sempre en sintonia amb el treball que es fa, que feu des dels districtes amb aquesta planificació d'equipaments. Respecte a les perspectives i les sinergies, ens agradaria poder aprofundir l'anàlisi des de la perspectiva de gènere, però posant l'èmfasi en revertir altres desigualtats que combinades amb el gènere són fonamentals. Per això per nosaltres és molt important, no sé si avui són, però al llarg del procés sí que han estat en diferents moments, l'IMPD, parlar també des de la visió de l'edat, per la gent gran, els infants, la gent jove, molt important, i coordinar totes aquestes visions i ampliar-les, sempre també buscant les sinergies amb els processos que ja coneixem, i aquí també ens heu d'ajudar per acabar d'ampliar tots els processos que s'estan gestant en l'actualitat a l'Ajuntament i que poden nodrir, que poden enriquir aquest espai de reflexió. Coneixem i ens hem també vist amb ells tot el treball que s'està fent de prevenció d'abusos infantils en equipaments des d'infància. Hi ha tot un nou pla estratègic a centres cívics amb el que ens hem de coordinar. Biblioteques, com deia, en l'actualitat està treballant el seu pla estratègic, llavors això és perfecte de poder també tenir aquesta visió de disseny de les noves biblioteques. En patis escolars ja estem treballant i estan també
força avançats en un pla estratègic. El protegim les escoles, que seria l'antic camins escolars, també volem trobar sinergies i amb d'altres espais. Com ho volem fer això? Quins outputs, quina operativització? Doncs sobretot 4 elements. Un, com us deia, l'ampliació de l'estudi. Després, pensar reformes i senyalètica, és a dir, un full de ruta d'aquelles modificacions immediates que dèiem, la senyalètica general, la senyalètica dels lavabos, els protocols i circuits d'espais lliures de violència. Això com a segon punt. Elaborar una instrucció municipal per a la incorporació de la perspectiva de gènere en el disseny dels equipaments municipals de nova creació i rehabilitació i, per últim, dotar tot això també d'eines útils, de checklist, de guies i de formacions o capacitacions en cas que siguin necessàries. Qui ha de participar de tot aquest procés? Com dèiem, quanta més gent, tothom qui ha de dir la seva aquí. I aquí sí que també m'agradaria donar les gràcies a la gran acollida que hem tingut durant l'elaboració de l'estudi. Aquí teniu un llistat de molts òrgans que heu participat i de diferents direccions, de diferents gerències, de diferents departaments que heu estat molt implicats al llarg d'aquest estudi i que ho agraïm les autores, nosaltres mateixes també, perquè ha fet que sigui un bon material de partida. Sabem això, que hi ha altres òrgans que han mostrat el seu interès, com és Barcelona Serveis Municipals, amb les que tenim moltes ganes de col·laborar. Sabem també, i tenim pendents, acabo de veure també el Pep Marquès, BASA, Barcelona Activa, és molt important que hi sigui també durant aquest procés de reflexió i de materialització d'aquesta mesura de govern. Hem fet reunions específiques amb diverses gerències de l'àrea d'ecologia urbana i han participat també en tot el seguiment intensiu d'aquest estudi, dient la seva. I així com amb l'IBE també, que a totes li agraïm, amb la gerència, per exemple, de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat, també ens ha expressat directament la seva voluntat de treball. Sé que per aquí està també la Núria Serra, així que contem amb totes vosaltres i ho voldríem fer, com deia també la Carme Torégano, en el marc, a partir d'ara, d'aquesta oficina per a la reapertura dels equipaments municipals, que ha fet una feina brillant i encara li queda una mica de feina a fer, però que, com explicava la Carme, sí que pensem que pot ser un espai que ens doni aquesta oportunitat de, a partir d'aquí, poder generar els grups de treball específics i no duplicar feines, sinó treballar des d'allò que ja existeix, ja han pensat diferents tipologies i anar en consonància i en coordinació entre totes. No obstant això, sí que sabem que hi haurà tot el tema dels equipaments de no proximitat que queden fora i els volem incloure, igual que BCM, BIMSA, BASA, amb les que són absolutament necessari poder treballar en coordinació. Així que ho anirem veient. Per últim, amb quin calendari estem plantejant aquesta mesura de govern, aquest treball conjunt? Doncs a partir d'allà, incorporar-nos, ja hem estat treballant amb elles, però ara ja colze a colze l'oficina per a la reapertura dels equipaments municipals, detectant, sisplau, òrgans que s'haurien d'implicar, que voleu implicar-vos, que heu participat en aquesta sessió d'avui i que no us teníem localitzats i que voleu participar i estarem encantades, o nosaltres també acabarem de mapejar i veure si falta algú que ha de ser-hi i també que ens dieu quins són aquells equipaments a partir de, per continuar aquest anàlisi i aprofundir en aquest anàlisi. A partir del mes de setembre d'enguany començarem reunions periòdiques, ja us ho indicarem. Al desembre, a finals d'any, ens agradaria comptar ja amb aquesta mesura de govern, que potser ara després la Eva Alfama vol fer algun apunt al respecte, i també tenir aquesta primera definició de la senyalètica, de què fem amb els lavabos, com posem els cartells, molt pràctic tot. I cap al març del proper any, comptar ja amb aquesta instrucció per als edificis, per als nous equipaments, per a les grans rehabilitacions i amb algunes eines, checklist, guies i formacions i capacitacions en cas que sigui necessari.
Moltes gràcies a totes i ara sí, si us sembla, obrim un torn de participació, de preguntes. Espero que contem encara amb les companyes, amb les autores de l'estudi, amb tothom que ha participat a la taula rodona. Aquí tenim a la Carme. Jo sí que tenia, a més, ja que dona l'oportunitat de moderar la taula, obrir una pregunta que sí que m'agradaria fer als tres ponents de la taula sobre quines fortaleses, molt breument, trobeu que tenim els equipaments que heu definit per avançar en el tema d'equitat de gènere. En el nostre cas concret, el que és el centre cívic, és cert que com a fortalesa tenim un fort teixit en el barri i hi ha una tradició de mirada feminista molt arrelada. Penseu que el 1998 es va inaugurar el primer punt d'informació i atenció a les dones, que compartia amb edifici, i va ser el primer de tota la xarxa de PIATs que hi ha ara a la ciutat. O sigui, en aquest sentit, com a fortaleses en el nostre territori sí que tenim molta feina feta de consciència i de ganes de moure. Vull esmentar alguna fortalesa i és que cada barri té el seu mercat com a molt identitari. La gent parla del meu mercat. El meu mercat és tal, és el de Sant Andreu, és el de la família, el que sigui. I per tant, qualsevol cosa que fem, per poc que fem, tindrà molta visibilitat. Per exemple, ensenyar l'ètica, per exemple, si fem a lavabos, perquè penseu que durant l'any passen 65 milions de persones pels mercats. És un dels equipaments amb més usabilitat. I una altra fortalesa més interna és que, malgrat que, com he dit abans, a la Comissió Assessora de Cogestió som majoritàriament homes, la presència de venedores i de dependentes, i per tant de dones en els mercats, com treballant, és molt alta. Jo crec que això és una fortalesa. La fortalesa jo crec que també va una miqueta amb la línia de mercats, és a dir, som equipaments de proximitat i això, ens agradi o no, la gent se'ls fa seu. Aquest és el gran valor i donat que se'ls fa seu i que llavors podem fer precisament aplicar tota l'aplicabilitat de tots els criteris possibles en relació a la quotidianitat i a donar resposta no del servei sinó del seu comportament. Per tant, aquesta és una fortalesa que sí o sí, que és el gran què, el ciutadà l'hem de posar amb èmfasis. I l'altra, jo crec que una debilitat, com sempre, que van sempre més enllà o més ràpides els canvis que les nostres capacitats d'adaptabilitat. Molt bé. Sobretot pel que fa sempre a estructures consolidades i fetes. Per tant, ens queda un gran camí i al sector esportiu encara li queda un gran camí per tal de buscar la perspectiva de gènere. Doncs moltes gràcies. I ara tenim la pregunta d'Assumpta Soler. Assumpta. Hola, gràcies per la presentació, gràcies per tot aquest treball que esteu fent i simplement, i també en concret agrair la incorporació de tota l'accessibilitat, el concepte d'accessibilitat i comentar una mica que el tema del conjunt del col·lectiu de persones amb diversitat funcional, en concret les dones, tenen realment una doble discriminació i en aquest sentit també pensem que hi ha unes interaccions molt importants i molt fortes entre la discriminació per gènere, per motiu de gènere i per diversitat funcional. En aquests moments, després del temps aquest de pandèmia i de Covid, hem pogut verificar que l'accessibilitat és també seguretat i protecció. L'accessibilitat en l'espai públic, la distància que requereix en l'espai públic, en els vianants, en la circulació, amb mesures d'accessibilitat, també ens protegeix
i, per tant, dona seguretat. I també el comentari de l'accessibilitat com la garantia per la cura. Tots sabreu que sempre ens ha incomodat a la majoria que els lavabos adaptats han estat sempre els lavabos de dones. Igual que abans comentàveu el fet de tenir que entrar en un lavabo si ets mare d'un criu o cap on vas, això sempre ha sigut un menyspreu als homes amb diversitat funcional que volen anar al lavabo. Per tant, en aquesta reforma dels lavabos i d'aquests espais de cures des d'aquesta visió més de dret, també celebrem que es tingui present i que tinguem present també la cadena d'accessibilitat en l'accés als diferents equipaments i, per tant, és una confluència d'interessos que celebro i que seguirem col·laborant i treballant conjuntament. Gràcies. Moltes gràcies, Assumpta. L'Àngels Tomàs tenia també demanada paraula, perdó. Sí, jo volia comentar sobre el tema dels mercats municipals, perquè quan abans es parlava de la xarxa, una xarxa, el tema dels lavabos, o sigui, aquí ha sortit col·lateralment, però és un tema importantíssim per dones, per no discriminació, per gent gran. Aleshores, a mi em sembla que és molt important. Jo soc de Gràcia i estic pendent que em reformin la vesseria i amb la vesseria provisional, com a l'anterior, tenim accés lliure als lavabos. Em sembla que és una cosa fonamental. Però jo, pel que he vist d'altres mercats de Barcelona, l'accés als lavabos no és lliure. Tens que anar amb la teva moneda, has de pagar o has d'anar a una botiga que et facin un val conforme has pagat. O sigui, hi ha alguns impediments, no només diguem-ne, arquitectònics, sinó d'altres menes. Jo ho deixo aquí. Seria més una cosa, potser no correspondria, però crec que si tenim una línia d'accessibilitat general, té que ser accessibilitat amb la majoria de les temàtiques. I per a més, felicitats per la jornada i si després podeu passar la documentació, ens ajudarà moltíssim. Gràcies. Moltes gràcies, Àngels. Sara Berbel, tens la paraula demanada. Sí, molt breument volia donar-vos les gràcies perquè ha estat molt interessant i ha donat peu a pensar-hi molt. I especialment comentar-li a la Susana Closa que li agraeixo molt que hagi donat les dades de participació de les dones en equipaments esportius perquè jo precisament no les havia donat perquè com que estava explicant els àmbits on participen més dones i amb bastanta diferència, justament en el punt d'equipaments esportius em sortia que eren majoria els homes. Així que tu, que ets l'experta, si tu em dius que hi ha una majoria d'un 51% de dones, doncs també ho tindré en compte. A partir d'ara és el que apuntaré. Que em semblava bé que haguessin homes, no és que tingués res en contra, però senzillament que no ho havia citat per aquest motiu, perquè estava citant aquells àmbits on havia majoritàriament dones, però està bé que tinguem a Barcelona. Entenc que són de Barcelona, oi, les dades? Dels nostres equipaments. Sí, el que passa és que són del 2011, així que han millorat. Ah, clar. Sí. Està genial. Doncs me n'alegro molt. I gràcies a tothom. De debò que crec que ha estat molt interessant. En aquest petit i breu col·loqui, imagineu les paraules que han sortit, i jo faig allò que faria una màquina, però ho fem així. I diem protecció, seguretat, visibilitat, cura, territori, proximitat, apropiació i accessibilitat. Tot això per fer que els equipaments i les persones s'integrin en aquest sistema holístic que estem desitjant treballar. Fantàstic. Només dir que Valfama té ara la paraula. Gràcies. Gràcies. Jo vaig rapidíssima perquè ja ens estem passant. Només des de l'àrea de feminismes i LGTBI agrair-vos a totes. Primer, a l'equip de la Direcció de Serveis de Gènere, tota la feina que han estat fent no només en preparar l'estudi, sinó també en organitzar la jornada i tota la proposta de mesura de govern, a l'equip que ho ha estat investigant i fent totes aquestes propostes tan detallades i a més amb aquesta translació gràfica que també ajuda molt a entendre.
i a tots els que heu participat. Jo crec que això demostra que hi ha molt interès en veure com apliquem, hi ha ganes d'aplicar-ho en els diferents equipaments de l'Ajuntament. I aquí, amb aquesta proposta de mesura de govern i a tots aquests canvis, seguim treballant en adaptar la ciutat, hem començat amb l'urbanisme i ara ja anem als equipaments i als espais físics on també la ciutadania es troba. I això, com ho hem anat dient, quan posem la mirada de gènere el que estem fent és millorar també la ciutat i millorar perquè obre mirades per tothom. Doncs tota aquesta innovació i aquesta especificitat que treballarem els propers mesos per arribar a tenir uns criteris generals i també aterrar-los en diferents, perquè aquí hi ha casuístiques de mercats, esport, equipaments de sense llar, que deien, centres cívics, o sigui, són equipaments molt diferents i aquesta feina d'identificar quins criteris comuns podem fer i quines coses hem de baixar en els propers mesos, doncs penso que pot ser molt rica i a més és el que una mica fa falta, perquè hi ha experiència. La de Sagrada Família és claríssima, una experiència superpotent d'anys de feina, d'aprenentatge des de la baix, treballant amb els usuaris, treballant amb els treballadors i treballadores, doncs com això ho escalem i ho fem molt més potent i molt més sentit comú de la institució, que aquest seria el repte i que ens serveixi en diferents tipus d'equipaments. I esperem que els propers mesos, amb la vostra col·laboració, anem veient quines coses podem tancar, quines coses anem planificant per anar realment tenint uns equipaments molt més inclusius, que a més obriran noves vies i obriran noves vies d'apropiació de la ciutadania i de que passin altres coses, que també l'administració pública moltes vegades ve d'una tradició molt homogeneïtzadora i aquesta feina que estem fent també, que s'està fent des de molts llocs, d'adaptació a la diversitat, al territori, a les propostes ciutadanes, aquí aquesta mirada ens servirà molt. I ja no m'enrotllo més. Simplement era això. Espero que puguem trobar aquests punts de trobada i aquests encaixos i aquests diferents ritmes, de dir, anar a la gran ambició dels nous equipaments, però també amb els que tenim, recollir tot l'aprenentatge col·lectiu i posar-nos compromisos petits i mitjans i grans per millorar en aquest aspecte. I aquí, des de l'àrea, estarem acompanyant tot el que puguem. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies a totes. Fem un aplaudiment de debò amb so.